Soc l'Adrià Codina Ferrer, soc veí del barri dels Instituts, a Lleida, i estudio primer d'Història de l'Art i Gestió del Patrimoni a la UDL. Soc la Mercè González i Oliver, veïna de Balàfia i estudio Comunicació Audiovisual i Periodisme a la Universitat de Lleida. Hola, soc el Javier Ramon Molins, veí de l'Horta de Lleida i actualment estudiant d'Educació Primària Dual a la Universitat de Lleida. Milito a Jovent Republicà des del gener del 2018 i, entre altres càrrecs, soc secretari d'Entorn i Moviments Socials a la secció local de Lleida. També estic implicat en altres moviments socials, com el Consell Local de Joventut de Lleida, en el qual hi formo part de la permanent, i estic també posat en el Consell de Govern de la Universitat de Lleida, entre altres càrrecs. Farà quasi 3 anys que milito al Jovent Republicà. La principal raó va ser perquè m'interessava el feminisme, l'independentisme i les polítiques de salut. Farà gairebé un any que milito a Jovent Republicà i, a més, estic implicat en diferents entitats culturals de la ciutat de Lleida, com per exemple els Bastoners del Pla de l'Aigua, les Bart Arrels de Lleida o l'Associació de la Festa de Moros i Cristians, d'entre d'altres. Des dels 8 anys realitzo jocs de màgia i actualment en soc mag professional. Com a curiositat meva, soc molt fan dels musicals i el meu musical preferit és Mamma Mia. Amb l'ajuda de les Bart hem pogut recuperar un ball que feia 130 anys que no es dansava, el ball de valencians. És el precedent de totes les moxigangues, castellers i falconers actuals. L'1 d'octubre va esdevenir un referent per a tots els joves i per a tota la societat catalana i des d'aquell moment no vaig poder quedar parat i vaig decidir que havia de militar en alguna organització política juvenil i en aquest cas vaig triar militar a Jovent Republicà. Políticament parlant, el fet que més m'ha marcat crec que va ser l'1 d'octubre, viure en primera persona la violència de l'estat espanyol contra un poble que volia votar va ser molt dur. Un dels fets més importants que m'ha marcat en la política ha estat l'1 d'octubre, un dia intens en el qual vam poder viure tota la repressió que tenim des de l'estat espanyol. Des de fa més de 40 anys, els joves a la ciutat de Lleida hem viscut silenciats, amagats i oprimits, i les nostres propostes no han estat escoltades. Per això Lleida necessita un canvi honest, el canvi honest que juntament amb Esquerra Republicana portarem al capdavant a la paeria. Les joves d'avui en dia necessiten recuperar la confiança amb la política i per això em presento, per lluitar per una Lleida republicana, feminista i ecologista. Em presento a les eleccions municipals per poder fer reviure la cultura popular catalana i sobretot lleidatana que el govern de la paeria ha estat durant tant temps deixada de banda i oblidada. El 26 de maig va de llibertat. Suma't al canvi honest.